Bones. Ara us ensenyaré a crear una tasca on l'alumne no ha de respondre dintre del Google Classroom, sinó que el que fa és enllaçar-nos a un enllaç, a una feina que està fora de Google Classroom. Aniríem a crear tasca, aquí posaríem el títol, simplement l'enllaç on volem que vagin a fer la tasca l'enganxaria aquí. En aquest cas és una fitxa de l'e-worksheet, que ja ho hem vist en un altre vídeo com funciona, i aquí podríeu ficar les instruccions. Per exemple, podríem dir omple la fitxa i després dona a la tasca feta. Llavors, aquesta la posaríem. Si en aquest cas no tenim l'àrea creada, doncs també la podeu crear des d'aquí en un moment. Per exemple, això seria medi, la data de venciment, la puntuació i ara, en comptes de programar-la, la podem programar des de com un esbarrany o la vaig a publicar ara mateix. Veieu? Medi, el cos humà. De manera que ara us ensenyaré com ho veurà l'alumne. L'alumne anirà a treball de classe, tindrà la feina de medi, clicarà i llavors el que farà és donar-li l'enllaç que el portarà a fer la fitxa de manera externa. Quan faci la fitxa, tornarà al Google Classroom i la marcarà com a feta perquè nosaltres rebem que ja l'ha fet.